de l'entrada del cementiri, aquell petit establiment que havia sigut guardonat com el negoci emprenedor més friqui de l'any, sorprenia amb un nom prou suggeridor. Cyrano. Comiats poètics a la carta. Era exactament el que buscava. Tot i l'extens menú, em vaig remetre a l'apartat Altres. El meu no era un encàrrec corrent. Quan demà ja no hi sigui, enyoraràs els meus petons i veuràs amb una claredat encegadora que has deixat perdre l'única persona que t'ha estimat i comprès en aquest món. Quan demà ja no hi sigui, enyoraràs les meves carícies i sabràs que ningú més estimarà el teu cos com jo el vaig estimar. Quan demà ja no hi sigui, sabràs que has perdut l'única espatlla on incondicionalment podies reposar després de cada batalla. Quan demà ja no hi sigui, una llàgrima escriurà amb sal la certesa que els rosers mai més no tornaran a florir al teu balcó. Quan demà ja no hi sigui, cap missatge al mòbil trencarà la solitud dels teus silencis. Potser, quan demà ja no hi sigui, entendràs que t'estimo. Què li sembla? Va preguntar-me la dependenta. És just el que volia. No ho troba massa dramàtic? Massa, com li diria, de bolero de passo que t'amoli? En absolut! Envio a la següent adreça, amb un ram de roses blaves, dins un sobre de paper de fil. Ell em regalà un somriure sincer i una picada d'ullet. M'alegro que per una vegada el destinatari no sigui un visitant d'aquí al costat, i assenyalà amb el cap al cementiri. Aquell vespre, en sentir el timbre, vaig anar a obrir. No sé qui va quedar més sorprès. Si jo de veure-la a ella, o ella de veure'm a mi. No m'he pogut estar a desbrinar qui era la misteriosa i tenoca dama que rebria el meu text, va dir ella. Sóc un solitari, però en el fons sempre he desitjat que una dona m'estimés fins al punt d'aquesta carta. Ha sigut el meu autorregal d'aniversari. Sóc un romàntic somiador. Va somriure. La vaig convidar a passar. Era preciosa, per dins i per fora. I avui fa un any. Aquest matí he rebut el millor regal d'aniversari de la meva vida. I aquest no l'he encarregat jo. Quan demà al matí em desperti al teu costat, sabràs que cap somni és impossible. Quan demà al matí besi els teus llavis... Disculpeu. A partir d'aquí és privat.